Sí, va ser l'instint qui els va conduir fins allí, però no era l'única cosa que l'instint estava disposat a fer-li conèixer. No els calia paraules per a continuar escrivint-se l'encontre. El verd de les herbes i la saba dels arbres preparaven la sintaxi. La melodia de la brisa preparava els enllaços fònics. El refileig dels ocells silvestres puntuaven el text. La fresca riba i l'ocult barranc posaven el full, i ells ho emplenaven de dolça semàntica. Els llavis mastegaven plens de delicadesa als llavis. No distingien on començava l'un i acabava l'altre. Allongats sobre el fresquívol herbell, les papallones volaven pel cos dibuixant-los la màgia de l'estima en un apressament juvenil. Ara descordaven balbament un botó indòmit, resistent a la falta de traça. Ara era una llaçada que s'havia enredat més que no calia. Ara un braç que s'entestava a no eixir d'una màniga. Ara era un cabalístic fermall dels sostenidors. I si les papallones d'aquella aquarel·la naïf semblaven tenir dit i alliberaven els cossos, la brisa estava feta de dolços llavis i càlides llengües i alliberaven l'estima fins a ultrapassar les fronteres de la passió. Paraules suaus fetes d'aigua del rierol baixaven del lòbul de l'orella on havien contat com era de cruel l'absència i quants frecs havien elevat als cels per tornar a retrobar-la i presentaven els seus respectes al coll ardent. Màrius, Màrius, mastegava imperceptiblement ella. Talia, Talia. O frenava ella amb la somorta remor amb què les ales transporten les libèl·lules. Màrius, Màrius, Talia, Talia. I els llavis d'ella assaborien delicadíssimament les corbes de les espaldes d'ell. I les mans? Ah, les mans. Aquelles papallones voladisses i transgressores no s'havien conformat amb alliberar els cossos, no. Ara necessitaven apamar fronteres i terres perdudes. Necessitaven que tota aquella informació sobre la geografia del plaer passara pel polpís dels dits i els asseverara que tot i ser nedós sentien tots els límits com a propis. I passaven de la càlida redonor d'unes cuixes meravellosament estilitzades a navegar per les planes d'un ventre amical. I passaven d'alfarrassar d'uns bíceps ferms i fibrats a xiuxiuejar desitjos als pectorals protectors. I els llavis esdevenien llengües de foc i encenien flames en les fores del cor. I el cor esdevenia foc en aquells mariners de pell d'aigua. La gespa fresca i la flonja a terra acollien dos cossos en combat amatori. Res de mesquí en cada besada, res de mesquí en cada abraçada. Tot era estima jovenívola i temps estiuenc, foc i flama. I Talia va enlairar aromes de feminitat que van flairar els sentits de Màrius. La natura va parar l'orella a la tàbica crida i Màrius va esdevenir oficiant d'un ritus tan vell com la mateixa espècie. La gelor que li pujava per la planta dels peus es va associar a la frescor de l'herba d'aquell meravellós dia besant-li el cos nu. I les llàgrimes no es van estar de segellar el record, tan prop en el temps encara i tan lluny en la vida.